Vella! Vella! Ja el tenim aquí. Gaston, quina sorpresa! Ara mateix parlaven de tu. Així m'agrada. Jo espero que a partir d'ara parlis més de... Oh, Boris, els meus respectes. Hola, vella. Avui és el teu dia de sort. Avui seràs la meva esposa. La meva esposa, ni per tot l'or del món. 1, 2, 3. La meva esposa de 100. 1, 2, 3. Vull que tu tractis molt bé. Gaston, però si tens la mateixa sensibilitat que un mico. Tanta? Tu creus? Oh, Qui ha dit això? l'he tancat, això. Però tu ets... Oh, disculpi'm, em presentaré. El meu nom és Lumière i sóc el majordom reial. Una mica de calma. Estava pensant que ja que la noia ha de passar una temporada amb nosaltres, no seria millor que li preparessin una de les habitacions dels hostes? El sopar ja és a punt. On s'haurà ficat el Lumière? Molt bé, està tot preparat. Gana pena. No sé què és el que li agrada, així que per sisplau, Lumière, treu-me la corda, treu-me-la. Treu-me-la. Oh, no, amb música incorporada. Segueix el camí. És que sonin les mans i així cada és molt bé. És que Gràcies, senyoreta. Ara mateix. I ara, la. I ara comptarem fins a 3. 1, 2, 3. És per tu. Gràcies. Em sap greu, Gaston, però la vella no hi és. que no ha tornat amb tu, no ha tornat a Toulouse. No, no és això, exactament. No ho sabia, no em vol ni veure, es pensa que sóc algú horrible, fastidós. Que no. Ja ho tinc, conegut, algú més fort que jo, més catxes, amb les natxes més apretades que el... Una bèstia ferotge que té els ulls molt grossos, té les dents molt grosses, és molt pelut i la boca encara